Primer, els pescadors. Ara, els pagesos. El sector primari sembla fer un crit que l'estat espanyol no escolta. Doncs avui, un pagès com jo, amb corbata, seca el sofà de les golfes per fer-me escoltar. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Doncs bé, he fet un lloc en la meva apretada agenda, amb la meva anada i tornada al Congrés dels Diputats, per seure'm i xerrar una estona. Soc jo, l'expresident del Port de Tarragona, el que havia estat alcalde de Riudoms, ara diputat de Junts pel sud de Catalunya. En alguna cosa m'havia de col·locar. Ara estic enfoscat en la defensa del Delta de l'Ebre, en perill d'extinció, durament castigat per la sequera i el canvi climàtic. El govern espanyol té la culpa de tot. És el mal de les desgràcies catalanes. I és que cal accions i inversions per poder pal·liar els problemes que pateix aquesta rica terra. Es deuen pensar que el Delta només són camps d'arròs, però després a tots bé que ens agrada fotre'ns una bona paella. Després estan els pescadors, que bé conec, de la meva etapa com a president del port. Bé, ja sabeu que d'alguna manera era també l'alcalde del Serrallo, de la seva gent, dels seus veïns, dels pescadors. I ara, els pagesos, que ja sabeu que tinc bones arrels amb l'avellana a casa, a la família, al final el sector agrari, el sector primari, fa un crit de desesperança que cal escoltar. Bé, aquí el problema és del govern català, de la Generalitat, que no gestiona bé la sequera i les fortes restriccions. No, no només són dolents els espanyols. A casa també tenim alguns ineptes, ho reconec. La pagesia sempre havia estat un pilar fonamental en l'economia del territori. Si volem avançar com a país, no podem deixar perdre l'agricultura i la ramaderia autòctones, de proximitat. Malparits també els que aneu al súper a comprar avellanes, fruites i verdures que es venen de fora, que són més barates, més dolentes i que perjudiquen la collita autòctona. Avui en tinc per tots. I ara toca el tall de carreteres i mobilitzacions. Estrany és que el jutge García Castellón no acusi els pagesos de terrorisme. Suposo que perquè també participen alguns pagesos, doncs, amb banderes espanyoles. Bona, la calçotada enmig de la plaça Imperial Tàrraco. Quin par de calçots. A veure si canvia alguna cosa i canviem tots. Govern espanyol, català i ciutadania, ja que junts som els que tenim el poder de fer que tot canvi. I no ens podem passar el dia demanant que plogui a Santa Tecla, a la Moreneta, a la Pilarica i a tantes altres verges i sants, com per exemple, doncs, Sant Isidre pels camperols o Sant Pere pels pescadors. Bé, no m'allargaré més, esperem que quan aneu a comprar, doncs tots siguem més conscients del que comprem, del que mengem, del que podem perjudicar. Demà et pot tocar tu. Bon cop de fals, defensors de la terra. Au, me'n torno cap a terres espanyoles a defensar les catalanes, el sud de Catalunya. Que bé que em queda la diplomàcia.